I al final dius, vale, soc artista, però he de portar... Soc empresari. Sí, no? Soc empresari sense saber ser empresari, perquè m'han posat m'he aquí trobat. I digo, i ara què? Hola, bon dia, Marina Miguel. Moltes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Vens una miqueta en representació de Kernel Dance Theatre. Si ens pots explicar una miqueta qui forma part de la companyia, és una companyia de dansa, i quin tipus de dansa feu? Vale. Doncs nosaltres som Kernel Dance Theatre i som en Jun Ji-sun, l'Alma Steiner i jo, Marina Miguel, i els tres com que formem part d'aquesta companyia o col·lectiu, últimament diem col·lectiu perquè fem un treball més conjunt, i el que fem és dansa contemporània i també incorporem eines d'arts marcials i de teatre. Molt bé. I com va néixer el fet de crear aquesta companyia? Quan va començar això i com va sorgir? La idea i l'origen va ser fa 10 anys i només un dels tres va ser el que va iniciar el projecte, que era en Junji amb altra gent. Llavors van començar aquest projecte i a poc ens vam anar sumant l'Alma. Jo vaig ser l'última incorporació dels tres. I també s'ha anat definint a mesura que ha anat passant el temps. O sigui, al principi suposo que tenien un altre concepte i el fet ha anat evolucionant. Sí, el fet d'anar a altres persones, han anat influenciant, han anat venint, han anat sortint, i tot això ha fet canviar una mica l'essència o la identitat, no? Sí. Perquè vosaltres m'heu dit que feu dansa contemporània i arts marcials. Sí. Com encaixa tot això junt? Doncs, a veure, d'arts marcials el que ens basem és en un art marcial que és el Jeet Kune Do, que és l'art marcial que va inventar Bruce Lee. Inventar perquè no és que inventés res en especial, sinó que el que fa és un recull de diferents arts marcials, perquè ell tenia la filosofia d'agafar el que et vagi bé de cada art marcial. Llavors, hi ha coses de diferents arts marcials i al final tu, igual que com a ballarí, t'acabes agafant a lo que et va bé, no? Clar, el que et funciona i el que sents que estàs còmode. Sí, hi ha coses que dius, vale, molt bé saber això, però a mi pel meu cos o pel que sigui no em va bé. Llavors, com agafes les eines que a tu et van bé. Llavors, el que fem és aplicar, o sigui, hem fet com una investigació d'aquestes eines i el que fem és buscar com aplicar-les en la dansa, o sigui, com això ho podem traslladar en alguna cosa més ballat o en dansa i poder utilitzar qualitats de les arts marcials en el teu moviment i utilitzar-ho també en el que a tu et vagi bé. Vale. Com una mica això. Molt bé. De fet, ara has dit Bruce Lee i teniu una peça, no?, que es diu Bruce Lee, que la balla el Junji. Sí, és una peça que parla sobre... Bueno, és bastant antiracista, però ho fa des d'un punt de vista de l'humor. La peça es diu Am I Bruce Lee, com qüestionant-se si ell és Bruce Lee o no. Perquè hi ha com certs paral·lelismes amb la vida de Bruce Lee, amb el que es pot trobar avui en dia, perquè Bruce Lee va lluitar en el seu moment contra una societat que el catalogava amb, vale, és xino, no? Però ell en realitat, o sigui, vivia a Amèrica i feia tot allà. Llavors, com lluitava contra els estereotips i tot, coses que avui en dia encara hi ha gent que s'hi troba, no? Per els ulls que tinguis, per la cara o pel color de pell que tinguis, et trobes amb unes coses que has de seguir ara, avui dia, lluitant. This is what it is, okay? I said, empty your mind. Be formless. Shapeless, like water. Now you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Like water. Water can flow or it can crash. Empty your mind, be formless, shapeless, like water. Be water, my friend. I sí, vam fer aquesta peça
Vam estrenar, ara no sé exactament, però crec que era el 2019, 2020. Va passar amb tot el tema del Covid i bueno, que et perds una mica. Les dates es tornen borroses. Sí, i amb aquesta peça hem girat, estem girant i hem girat bastant dins del que es pot girar avui en dia en aquest món. Sí. Vale, perquè vosaltres teniu unes quantes peces, o sigui, l'última que heu fet ara és Long, però o sigui, com treballeu dins la companyia? Esteu en un projecte i ara us centreu només en una coreografia o són com, no li vull dir productes, però si us truquen o us criden per a algun festival podeu recuperar peces antigues, com les aneu movent, totes les peces? Hi ha algunes que han quedat potser més enrere o les aneu tocant totes una miqueta? A veure, nosaltres, clar, han anat passant diferents coses amb les peces que hem anat fent. Llavors sí que algunes s'han quedat ja enrere i és com forma part del nostre passat i no pretenem ja tocar-les ni res. N'hi ha d'altres que han costat molt moure's, llavors les tenim ahí com detrás. I li anem fent empujons i diem, si surten bolos, doncs ens hi posem i si no, doncs la deixem enrere. I després ara, que diguéssim en moviment, o en gira o que realment diem que estem movent, és la nova de Long, la de Bruce Lee, i després també tenim una idea en creació, un parell, que estan són embrions, que diguéssim, que estan ahí, i hi ha una, doncs això, que està com en últim empujón a veure si surt i si no, ja està. Heu estat programats per aquí a Catalunya, per diferents festivals que hi ha aquí, i també heu estat a fora, heu estat a Freiburg, a Alemanya, a França, em sona. Què tal és l'experiència? Trobes que hi ha diferències dins de nivell nacional a Espanya i a fora en com es gestiona tot això? Heu tingut més facilitats, menys facilitats a un lloc o a l'altre? O quin seria el teu consell per a algú que digui, vale, tinc una peça i també la vull moure, on busco moure-la? La veritat és que és complicat, perquè o sigui, tant si és dins com si és fora potser perquè tampoc tenim els contactes o l'estructura per estar fora. Llavors fora també ens està costant, o sigui, ens han sortit algunes coses, però bueno, quan tu actues té molt bona rebuda, però el fet de no conèixer, o sigui, crec que hi ha com una certa por o... A lo desconegut. Sí, i és com, no sé qui són ets, aquests, sí. ¿Para qué te voy a programar? No? Llavors, fins que no... És com que constantment has d'estar demostrant que les teves coses valen, o que sí, que valen la pena, o que serveixen, o que estan ben pensades. I tot és, a veure què hacen estos. I de fet, a vegades podem notar un cert de, ostres, doncs està bé el que feu. És que, jolín, porto treballant amb això un temps, saps? No et presentaré una merda, vull dir. Sí, o sigui, com que potser m'ha ressonat una mica com a lo típic de, si no em sona el teu nom o no sé qui ets, no m'interesses tant com si ets algú que ja sé que funciona o que ja té un nom. Però potser aquí, si se us coneix més i heu tingut més facilitats, o també és un sector que... Aquí també, Déu-n'hi-do el que costa, o sigui, evidentment hem estat a llocs i tenim contactes i hi ha coses que han sortit i que estem supercontents. Però hi ha certa part que encara costa, perquè, per exemple, no sé, estem parlant d'una plataforma en la que vam entrar amb la peça de My Bruce Lee. És una plataforma on és un catàleg nacional, o sigui, és de tota Espanya. Llavors, en aquesta plataforma entren diferents peces, o sigui, vol dir que hem passat una selecció, que hi ha hagut un comitè que ha decidit i ha escollit aquesta peça. I després els teatres, és com que dins d'aquest catàleg miren i trien. Vale. Com es diu aquesta plataforma? Danza Escena. Vale. Sí, forma part de Red Escena, perquè té teatre, dansa, i nosaltres estem dins de la part de dansa. Llavors, és com, estem supercontents perquè hem entrat en aquest catàleg, però després,
O sigui, igualment has d'anar teatre per teatre i dir-li, mira que estem aquí, perquè si no et coneixen... Ja, no interessa o no es fien... Sí, no et truquen igualment, llavors has d'anar allà dient, estic en aquesta plataforma, això, compra'm quan dius, justament aquest catàleg hauria de servir per... Per garantir de tot això que hi ha aquí és vàlid, és bo, és... I al final necessites un mínim de gent que et contracti, perquè et surti, com que diguéssim, perquè crec que llavors ens estem a cobreix una part, o no sé qui, ara no sé dir, però es cobreix una part i llavors al teatre li surt més econòmic. Llavors dius, bueno, és una plataforma de garantia, en teoria, on els teatres poden contractar espectacles i a més els hi surt millor de preu. I què passa? Que només ens ha contactat una persona d'un teatre de Canàries. Una altra vegada, ja és la segona vegada que anem a Canàries i dius, o sigui, pot ser que ningú de Catalunya ens hagi contactat quan estem dins d'aquesta plataforma, o ja d'Espanya, que dius, està més a prop. O sigui, i dius, vale que hem estat a alguns llocs de Catalunya, però serà que no hi ha teatres? I que no hi ha llocs. I que no hi ha llocs que vulguin un espectacle. I que no acabi sortint perquè només hi ha hagut un teatre que ens ha agafat, llavors no tenim el mínim. Clar, perquè heu de cobrir un cupo i si no es cobreix no és vàlid com el... Sí, que després el teatre igualment ha estat interessat i igualment ha dit, bueno, parlem i a veure si ho traiem igualment pel nostre compte perquè està interessat en la peça. Però, dius, és fort, no? Que per aquí no hi hagi ningú interessat. És molt raro, no s'entén. Sí. Tornant una miqueta a les peces que teniu, ens podríeu explicar de què va Long? Doncs Long va sorgir una mica parla del binomi Orient-Occident, però des d'un punt de vista més abstracte, no literal. Llavors, tot va sorgir amb la figura del drac un dia parlant i ens vam adonar, bueno, hi ha com aquesta cosa del drac que està tant a Orient com a Occident, però el drac a Orient significa unes coses i té unes connotacions i aquí a Occident són unes altres, no? Aquí sempre és com festa major, surt el drac, és foc, és algo dolent, i en canvi allà tenen aquest drac que mouen, que suposa que porta abundància i representa l'aigua, perquè quan plou és com que porta bona sort. Llavors, com una mateixa figura té dos punts de vista diferents segons des d'on ho miris, no? Llavors, el que ens passava amb Long, que en anglès diem, és llarg, és long, en xinès significa drac. Llavors, com una mateixa paraula també té dos... depèn des d'on la miris, té un significat o un altre. Llavors, com que el propi títol portava una mica el significat del que volíem parlar. Llavors, des d'aquest punt d'inici van anar sorgint com altres idees. Llavors, al final, la peça parla de moltes coses i parla sobretot d'aquests dos mons, dos bandes.
però això des d'un punt de vista més abstracte i d'un punt de vista més visual. Sí, utilitzeu bastanta escenografia, no, en aquesta peça? Tenim una escenografia que són... Bueno, no sé si és spoiler, sí que no ho sé. Tu digues. Bueno, és una escenografia, són uns blocs, vale? I aquests blocs vam descobrir que podíem construir 2 murs. Llavors, doncs com amb una cosa molt petita, podies crear com tot un mur molt gran. I bueno, vam passar molt de temps també investigant amb aquesta escenografia perquè vam comptar amb una escenògrafa que és la Mariona Signes. Llavors ella, bueno, també va passar que just va ser en el moment del confinament, llavors fèiem reunions online, llavors començàvem a fer pluja d'idees, imatges, mira, doncs he trobat aquesta imatge que m'agrada i clar, vam trobar moltes imatges i moltes coses de coses que podíem fer, sí, perquè un puente que haga clar, que t'imaginaves allà una paranoia... Al principi dius, bueno, què m'obre aquest imaginari d'aquestes coses de a 2 bandes, 2 mons, doncs mira, un pont que quan passes no sé què, i aquí hi ha això, i aquí hi ha llums, també veiem com moltes llums i coses. Llavors, clar, va ser una metralla d'idees i al final va acabar com en algo molt simple, però que acaba tenint molt bon resultat perquè es poden aconseguir moltes coses. Perquè juguem amb llums, juguem amb el moviment d'aquest mur, llavors al final pots crear moltes imatges amb algo més simple i econòmic, perquè evidentment no tenim diners per construir-ho. Exacte, és algo important a tenir en compte. Llavors, clar, al final t'has d'adaptar a lo que pots fer i està molt bé somiar, però bueno. Ja, després has de veure què pots fer. Què és el que pots fer. Clar. Abans pensava que, clar, o sigui, trobem dins d'una companyia tota la part artística, les peces, tot això que estem parlant, però clar, hi ha tota una part burocràtica de portar una companyia, de fer unes factures, de fer tot això. Vosaltres sabíeu com gestionar, com diem, la teva pròpia empresa o us hi heu anat trobant? Ens hem trobat totalment. O sigui, no... Que al principi ningú t'ensenya. Clar, és una cosa que dius, mira que seria fàcil que al col·le ensenyessin com va una nòmina, com fer factures, com ser autònom, però entenc que potser no heu tingut cap formació d'això i... No hem tingut formació i a més tot ho hem anat com descobrint sobre la marxa. De fet, a mi em passava que, com jo m'he posat també una mica amb el tema comptabilitat, factures, no sé, m'ha agradat una mica aquest tema, quan anava descobrint coses de la nòmina i això, o sigui, la il·lusió que em feia de he descobert què significa això de la nòmina, però perquè havíem fet, hem tingut assessoraments, això sí, a mesura que ens han anat sortint coses també, no sé, amb Bruce Lee, per exemple, ens van donar com un assessorament o ajuda des de la Piconera, llavors jo vaig estar anant a la Piconera, que és l'espai de Sol Picó, i allà amb la Núria i la Pia, que són les que treballen en producció i gestió d'allà, doncs em van anar dient coses, em van anar passant excels de com fer les coses i també em parlaven de certs noms i jo m'ho apuntava, no? Llavors després, vale, el coste d'empresa, i clar, em parlaven de coste d'empresa y digo, claro, tú tienes que pensar que si el coste de empresa es esto y te va a quedar tanto. Y yo, vale, sí, ho apunto. I després jo arribava a mirar les nòmines i no entenia res. Dic, vale, però el coste d'empresa, què és? ¿Dónde està? I doncs fins que no vaig anar dient, vale, una cosa és la seguretat social, l'altra és la seguretat social del treballador, o sigui, la del treballador i la de l'empresa. L'empresa paga una i també et paga una pel treballador, que són diferents. I després l'IRPF. Tot això és el cost d'empresa. Clar, no és el brut, ni el net, i no sé què. El cost d'empresa és el que paga l'empresa per fer-te la nòmina, que és més diners dels que tu veus i més diners del que et surt a tu com a brut. O sigui, és com vas descobrint les coses. Què significa, perquè al principi dius, vale, he de donar una alta, però clar, jo tinc aquests diners i què he de posar aquí, què no he de posar, què em costa, què... I clar, tot això ho hem anat descobrint, ningú ens ho ha ensenyat. I això, amb totes les coses. Nosaltres vam crear una associació, però tampoc sabíem com fer-la funcionar. Vull dir, es va passar molts anys parada o fent les coses malament per falta d'informació, no? Sí. Seria bé que hi hagués una mica més de formació en aquest sentit. Sí, a més, clar, també se't recomana, sí, per començar fes una associació i tal, perquè ho podràs fer a través d'aquesta.
Però, clar, a lo millor el més fàcil també seria dir i tingues un gestor, no? Perquè nosaltres el gestor ens va aparèixer com 7 anys després. Sí, o 5, ara no sabria dir-te, sí, crec que 5-6 anys després de que s'hagués creat l'associació vam contactar amb un gestor. Clar, perquè per fer les altes, és que no havíem fet ni una alta. Necessites algú que t'ho faci. Clar, i moltes coses, i com portar els números, i... Seria tota la feina que hi ha darrere de després el que tu veus a l'escenari. Exacte. Més si sent una companyia petita que no tens això, no tens un equip darrere que et porta de producció, de comptabilitat, i us heu com fet vosaltres, en plan, Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. Exacte, sí, vull dir, tot ho acabem portant i al final dius, vale, soc artista, però he de portar... Soc empresari. Sí, soc empresari sense saber ser empresari, perquè m'han posat aquí. M'he trobat. I digo, i ara què? Ja. I sí, és complicat i jo crec que hi ha moltes coses que encara ens perdem també, perquè a vegades diem, nosaltres tenim projecte de futur i ens agradaria també com establir-nos i tenir com el nostre espai i gestionar també diferents coses a part de tenir la nostra companyia i la cosa artística, no? Com que creixés, no? Sí, i ens agradaria també com fer sessions d'assessorament per crear el teu projecte. Tot això que us heu trobat, no? Sí, perquè ajudar la gent una miqueta. Moltes vegades la gent ens pregunta, gent que ara està com iniciant-se, que està començant a intentar, bueno, pues, si em faig una associació o si em faig autònom, llavors la gent ens pregunta coses. Clar, perquè ja heu passat i teniu l'experiència de saber... I diem, clar, és que coses també simples com crear un dossier de què és el que has de posar en el dossier, perquè a vegades poses coses que no interessen. Perquè el dossier et refereixes a quan tu vols presentar una peça a un teatre o un programador, seria com el resum del que és del teu treball, no? Sí. Llavors, clar, al principi fas uns dossiers desastrosos també, perquè, bueno... Intentes escriure, poses coses i al final dius, vale, més escuet i més concret el que vols dir, amb més imatges, més visual. Llavors, clar, comences a aprendre també aquestes coses i vas fent millors dossiers. Llavors, com pots explicar-ho a gent que està començant, de mira, doncs has de tenir en compte això. Mira, quan fas un pressupost has de tenir en compte això perquè després, si no, al final no és real el que et queda. Llavors has de tenir en compte la magnitud de lo que és per després entendre-ho millor. Llavors, clar, en un futur ens agradaria també fer aquests assessoraments. Ojalà creixeu en aquest sentit i pugueu assessorar i ajudar la gent que comença, que no els hi passi una mica com a vosaltres que us veu trobar. Sí, ens agradaria. Amb Kernel també feu workshops i, de fet, el que ensenyeu és el Kune, veritat, que és aquesta fusió que m'has explicat de la dansa i les arts marcials. Es ve algun workshop d'aquí poc? Que si algú s'apunta al vostre workshop, què es trobarà? Què és el que feu? Sí. Ara hem fet un al gener, en un art. Vam estar 2 setmanes. Sí, més com a entrenament regular. Llavors, clar, al ser un entrenament regular d'hora i mitja tampoc dona molt a profunditzar, o sigui, et dona com un tast del que és. Però, bueno, que serveix com a entrenament i ho hem fet ja més vegades, també en un art i a la Casa del Moviment, a altres llocs que ha servit aquest format d'hora i mitja. Però sí que a nosaltres ens agrada com un format més llarg, en el que almenys pots estar unes 3 hores, 2-3 hores, però ideal 3 hores, i fins i tot si són 2 dies millor, perquè et dona com per aprofundir, perquè tenim bastantes eines. Llavors, evidentment, amb una hora entre que escalfes i tot, no et dona temps a profunditzar. I com el que dèiem abans, que el que fem és donar eines perquè tu emportis al teu moviment. Llavors, si no dones espai a la improvisació després, a que tu puguis com investigar amb el que has après, queda una mica a l'aire, un tast. Llavors sí que ara a finals de febrer, crec, si no m'equivoco, fem un workshop en un art, que és a cap de setmana. Llavors sí que són 2 dies i sí que dona per aprofundir una mica més.
I hi ha una última pregunta, que és com una mica l'estrella, aviam què diu cada persona, i aquesta l'hauràs de respondre tu com a Marina Miguel. Què és per tu l'art? Què és per mi l'art? A veure, l'art són moltes coses, no? Per mi hi ha art a molts llocs i gairebé qualsevol cosa pot ser art, depèn de com ho miris. Llavors, sí, és com que el dia a dia és art i tot depèn de la... Sí, de la mirada que li posis, per exemple. Pots anar pel carrer, veure una persona caminar i pots dir, ostres, això és art, perquè t'inspira a tu alguna cosa, de com està caminant. Dius, ostres, es podria fer una peça d'això, o què deu estar pensant aquesta persona, o... I tant de coses així més... no sé com dir-ho, que et poden portar a pensar en alguna més teatral o més escènic, com coses més manuals també. Això és art, no? De veure, bueno... Sí, gent que fa coses o com hi ha algú posat a la ciutat que dius això és artístic o no és artístic. Bueno, sí, crec que hi ha una línia molt fina, no?, entre la vida i l'art. Sí. Llavors estem constantment en diàleg amb el que és l'art i que és la vida normal. A vegades no ens n'adonem i anem fent per inèrcia. I estem més envoltats d'art del que ens semblaria. Del que pensem. I per últim, i acabant de tancar una miqueta com la vida i el que és Kernel, us hi podeu dedicar exclusivament amb els fruits que dona la companyia ara mateix? No. Vale. Ens agradaria, però malauradament no. Únicament no. O sigui, sí que tenim una idea, com he dit abans, de projecte, de si tinguéssim el nostre espai, poder que acabés sent realment només... Sí, que dius, mira, tens el teu espai, pots gestionar aquí assessoraments, pots donar workshops, pots donar classes regulars, pots tenir una mica una empresa i poder dir, va, mira, doncs, amb això, amb la companyia i tal, doncs puc viure d'això. Però no, o sigui, has d'estar fent 1000 treballs d'altres coses perquè no... Clar, no té de... O sigui, amb un bolo que et surt de tant en tant no fas gaire res. Bueno, quina pena. Sí, realment és frustrant perquè, clar, al final t'has de dividir i el teu cap també està dividit en moltes coses que si tu poguessis projectar l'energia... En una sola cosa, quantes coses podries extreure d'allà, no? I dius, clar, és que podria... Jo cada dia, com una feina que pot tenir qualsevol persona normal, vale, la meva feina és això. I tot ho centro en això. I si em ve alguna de feina, mira, doncs tinc una idea per això. Però aquí és com, a la que estàs fent una cosa, t'oblides, no, és que a l'altre lloc on estic donant classes hauria d'estar preparant X classe, tal i qual. No, però és que a l'altre lloc no estic sent prou participativa perquè hauria d'haver proposat coses i tal, i se m'han passat. I clar, al final estàs com despenjat i que no estàs al 100% amb tot, estàs al 50 cada i no tampoc pot donar un... Sí, totalment. I és frustrant perquè dius, no estic donant el meu 100% a cap lloc. Ja, però esperem que les coses a poc canviïn. I res, moltes gràcies per haver vingut, us anirem veient i un plaer. Merci. A vosaltres per convidar-nos. De res.